Molt bona vesprada. Anem a donar començament al plenari del mes de març en el següent ordre del dia. Lectura i aprovació si és procedent de l'acte de la sessió anterior. Actes, comentaris a l'acte, el pare d'algú de vosaltres. Provem l'acte, Paz. Dimas. Joan. Laura. Ramon. I Santi. Passem al punt número 2, donar compte d'assumptes diversos. Dos o tres cosetes per la meva part i passaré la paraula als regidors de l'equip de govern. L'Ajuntament va presentar en temps i forma al·legacions... Perdona. És una afirmació, tu estaves dient una negació. Exactament. Tu estaves dient una negació. S'ha regularitzat i seguís sense vores. Vale. I sí que se veu. Sí. Sí, sí. És... No, Manolo va dir que no se veu. Bueno, matisat el comentari de Manolo, continuem. Estava dient que en donar compte que l'Ajuntament ha presentat en temps i forma les al·legacions a el que són les rutes de transport de viatgers que ja varen comentar, que s'havien exposat al públic i han fet un escrit d'al·legacions que bueno, pues està a disposició de tots vosaltres, que s'ha presentat ja i esperem que tinga algun fruit o algun resultat. Altra qüestió també que està a punt ja de rematar-se, que duguem ja pues, quasi dos anys, o sense el quasi, és l'inventari municipal, que recordareu tots que se li va adjudicar a una empresa per part de la Diputació Provincial de València i s'està ultimant que segurament pues, en este mes que anem a entrar possiblement tinguem ja l'inventari acabat i per revisar i liquidat ja per part de l'empresa i passar-lo ja als nostres tècnics. Si no passa res tampoc, segurament a partir del dimarts de la setmana que ve se podrà ja publicar el plec de condicions ja en la nova normativa de la nova llei de contractes, de lo que són les obres d'urbanització del carrer Doctor Marañón. Ha sigut el primer plec tant de prescripcions administratives que fem en aquesta nova llei. Ha costat un poc perquè les primeres vegades pues, tens que estar molt al tanto, tens que fer moltes consultes, tens que fer moltes reunions en els tècnics i els habilitats d'ací de l'Ajuntament, però bueno, tenim ja el primer plec a punt d'engestir, a punt de signar, i la setmana que ve s'enviarà la plataforma s'enviarà la plataforma ja que és on ha d'estar publicat i a partir d'ahir pues, tindran 20 dies les empreses per a presentar les seues pliques. I si no passa res, i tot segons el calendari que tenim previst, el més probable és que a principis de juny puguem començar les obres del carrer Doctor Marañón, si no passa res. Estic parlant ja de lo que seria ja la execució de les obres. Abans de la execució, encara que estigui adjudicat, doncs tenen que presentar-se papers per part de l'empresa i és un poquet lent, perquè has de donar els dies legals que has de donar-los a les empreses per a que presenten la documentació una vegada ja el resultat de l'obra ja donat el resultat que tinga que donar-se i que tinga que adjudicar-se l'empresa que siga, doncs aquesta empresa té un temps per presentar més documentació encara. Per tant, no volem xafar-se els dits i pensem que a principis de juny és molt probable que l'empresa pugui començar les obres. El pla general ja el vàrem aprovar, ja ho sabeu tots. S'han recollit ja tots els plànols de l'empresa d'impremta. Estem ara a punt ja de diligenciar tota la documentació, que també és molt farragosa i n'hi ha molta documentació que diligenciar. I el més probable també és que la setmana que ve se presenti ja en la Comissió Territorial, en el PROP 1, per a que comencem ja un nou procés de lo que seria la revisió d'esta comissió territorial, de la Comissió Territorial d'Urbanisme de València, que estaria prevista segurament per al mes de maig. Tot això, ja que ficar-ho molt entre cometes,
tenim que ser molt precavuts en aquestes dates, però el que ens informa per part de la Comissió Territorial és que és molt probable que en la Comissió Territorial del mes de maig pugui passar el nostre pla general. Esperem que siga la definitiva, esperem que siga ja l'última vegada que tinguem que fer modificacions o que ens facin fer alguna modificació més. I ja veurem si és possible que l'estiu del 2018 el pla general de Montserrat estigui aprovat. I per últim, donar compte que demà se pagaran les factures del mes de febrer. Són 104.000 euros en imports de tots els proveïdors de l'Ajuntament i ja venim dient uns quants mesos, però bueno, pues poquet a poquet anem acurtant els períodes de pagament. Demà estem a 29, totes les factures del mes de febrer que hagin entrat en febrer se pagaran demà. Els deutes de l'Ajuntament de proveïdors pues, són els deutes que s'han generat durant el mes de març que encara no s'ha acabat. ¿Vale? Això també és important que ho sapiguem. Passa la paraula ja a Lídia, la regidora de l'Educació. Bona vesprada. Jo vaig donar-vos compte de tres qüestions. Una és sobre edificant, l'altra és la jornada contínua en el CEIP, Evaristo Calatayud, i per últim, com ha quedat l'escola de Pasqua, que comença demà. Comença per edificant. La setmana passada ens varen rebre la delegació de competències per executar les dues actuacions que ens varen concedir, que són els tendals del pati d'infantil i la refrigeració de l'aulari d'infantil. Avui portem al plenari, en un punt de l'ordre del dia, l'acceptació de la delegació d'aquestes competències per a fer aquestes dues millores a l'escola nova i tractar de baixar les temperatures en aquestes aules d'infantil durant els mesos d'estiu, ja que per la seva orientació cap al sud és on més incidència té el sol a l'estiu. Passa la jornada contínua i és que la Conselleria d'Educació ja ha autoritzat al Col·legi Evaristo Calatayud a iniciar el procediment de consulta a les famílies d'aquest pla específic d'organització de jornada escolar i el calendari queda de la següent manera, ja el vaig dir en el mes passat, però el recorde. El dimecres, dia 11 d'abril, se publicaran el cens provisional. El dilluns, dia 16 d'abril, se publicarà el cens definitiu. I el dimecres, 25 d'abril, se farà la consulta a les famílies. Es faran també, per part de l'escola, reunions informatives sobre la jornada contínua i les reunions informatives se faran concretament el dijous 12 d'abril a les 4:15, divendres 13 d'abril a les 12 i dilluns 16 d'abril a les 9:15. Com podeu veure, l'escola posa diferents dies, diferents horaris per informar a totes les famílies de tota aquesta moguda de la jornada contínua per a que puguen assistir el màxim número de famílies possible. Nosaltres des de l'Ajuntament, des de la Regidoria d'Educació, vos animem a tots a que participeu, a que participeu d'aquestes reunions i de la consulta que s'ha de fer, perquè és algo molt, molt important i molt rellevant per al poble. I per últim, sobre l'escola de Pasqua, que comença demà, finalment s'han matriculat 23 xiquets, se faran dos grups, uno d'1 a 5 anys amb 12 xiquets i l'altre de 6 a 12 anys amb 11 alumnes. I 14 d'estos 23 faran ús del menjador, es quedaran a dinar estos dies de Pasqua. D'estos 23 xiquets se faran càrrec dos monitores de la bolsa que tenim de monitors de temps lliure i les ajudaran dos adolescents que han signat el contracte de voluntariat que tenim en l'Ajuntament. I per la meva part, res més. Molt bé. Santi? Regina? Bé, bona... S'escolta? Sí. Bé, bona vesprada a totes i tots. Comentar-vos també diversos temes, curtets. El primer, que vos vaig adelantar el mes passat, és el de la cursa per la igualtat, que l'anem a fer el dia 22 d'abril, tal com vos vàrem anunciar, a les 9:30. I esta cursa pues, bueno, consistirà en un recorregut dins del poble de 3,5 quilòmetres, que serà curteta,
per a que tota la persona que tinga gana, més grans o més menuts, pues que puguem participar en aquests 3,5 quilòmetres. Com ja vam avançar també, és solidària, nosaltres no ho anem a fer de baix per a la gent, ho fem de baix, però sí que ens agradaria, pues, això, que fer una aportació quan van a replegar el dorsal de 2 euros, perquè aquesta aportació serà per al repte PEDAELA, que està també molt, molt vinculat a l'esport i al... Bé, és un projecte que està portant també Lluís Herreries i que és molt bonic, que estem tots molt, molt contents de que l'estiga fent, i que què millor que fusionar la solidaritat amb la igualtat. Són dos conceptes que van molt de la mà. Així que ja vos podeu inscriure, ho hem anunciat ja en Facebook i en la pàgina de l'Ajuntament, i ja podeu inscriure-vos per participar. Això per ahir. Després, els camps de futbol, que hem estat parlant d'aquests últims plens de quan anaven a estar, pues, bueno, ja estan pràcticament, estan rematant, pues, temes de xarxes, però si no passa res esta setmana ja quedarà acabat, i per almenys en Pasqua ja podran els nanos anar a jugar a futbol, que era el més important. Respecte a més temes d'igualtat, comentar-vos que estem, ho haureu vist també perquè ja ho hem anunciat, un concurs de fotografia amb l'institut, amb els xavals de l'institut, que tenen que fer una fotografia que se solidaritza, per dir-ho d'una manera, en trencar els estereotips de gènere. És el logo que li hem posat, el lema que li hem posat, trencant estereotips de gènere, i bueno, hi ha unes bases que ja estan publicades. La persona que al final guanyi aquest concurs, pues, tindrà una tablet, que això és una cosa goloseta que esperem que ens motive per a fer fotografia i pensar en la igualtat. I bueno, anem a animar-los amb alguna acció allí en el propi institut per a que s'animen, per a que la participació sigui alta, que costa en aquestes edats, costa tirar-los endavant. Així que serà una primera experiència que esperem que siga fructífera. I en respecte al col·le, ja vareu veure, ja s'ha tot passat, vareu veure la campanya que es va fer amb les pintures murals que es van penjar per els carrers. A part d'això, hem fet també un concurs d'introducció a la perspectiva de gènere a l'àmbit educatiu, que el farem el 23 de març, i bueno, molt probablement anem a seguir en aquesta línia de fer algun taller per als mestres, per a reforçar-los en la línia de la igualtat. Això ara mateix és el que n'hi ha. Més que bé, estic segura que vos traurem un altre batalló. Però bueno, per ara ja està. Gràcies. Ramon. Bé, bona esperada a tots i a tots. En primer lloc, informar-vos que en el carrer de la Marxal i entre el carrer de la Marxal i el carrer de la Vereda, si heu passat per allí, si no us ho sabeu, perquè era una diguem, reivindicació del veïnat, i hem ficat l'enllumen a públic, que allí era molt fuixet, pràcticament inexistent, i l'han reforçat en paroles pròpies de l'Ajuntament, paroles reciclades, paroles que teníem fora d'ús, i li hem donat una vida perquè, com sabeu, allí, doncs, bueno, més tard o més pront de Can Rompall. Per tant, diré que ficar luminàries noves seria tant com tirar els diners. I al mateix temps també, doncs, aprofitar el material que tenim, exactament igual que estem fent en els campells de futbol, on estem les tanques que teníem quan estaven les escoles en els barracons, estem llevant-les d'allí i també aprofitant-les ahir. Hem ficat en marxa també, tenim una altra cosa que teníem en l'Ajuntament, i més concretament en el magatzem, un grup electrogen. O sigui, el grup electrogen és aquell que genera llum quan no tenim llum de la companyia, ¿vale? Aquest grup estava allí ja molt de temps, bé, doncs aquest grup l'hem ficat en marxa per servei de la policia, perquè, entre altres coses, doncs, bueno, sabem tots que han tingut diverses
fallos, per dir-hi així, està Iberdrola fent algunes faenes i bueno, això implica que hi ha alguna avaria que altra. Bé, és important, penso que és important que la policia en tot moment tinga corrent. ¿Vale? Si no hi ha corrent, no funciona l'ordenador, no funciona res. Per la qual cosa, allí estava aquest aparato, que és un aparato que és propi, de més que ha vingut, i l'han ficat en marxa perquè en cas de que torni a passar, doncs com a mínim la policia tinga un servei. També hem ficat el cablejat informàtic nou de la policia, que estava prou deteriorat. I l'hem ficat també nou. Bé, hem adquirit un nou vehicle per la brigada, no us l'haureu vist. Tampoc és nou, però bueno, feia falta, ja que anar renovant el parc mòbil, que està molt antiquat. L'any passat ja fèiem un poc més gran, este és un menut, que en principi pues, pràcticament el du l'encarregat de la brigada, però també pot fer falta pues, pels tècnics o, fi, si fa falta per algú. Vale? En el carrer Sant Antoni, això ho explico un poc. En el carrer Sant Antoni, on tenim la farmàcia de tota la vida, com s'aclarim, vale. Ahir hem tingut moltes queixes dels veïns i dels veïns i dels vianants. Vale? Hi ha gent que, a pesar de que ja fa molts anys que hi ha una senyal de prohibit d'aparcar, doncs continua aparcant dalt de les eres, això ha fet problemes en el veïnat, inclús algun trencament d'alguna canal, en fi. Bé, com sabeu, des del carrer García Lorca al carrer de Major, el carrer se fa molt estret, vale? Ahir no se pot aparcar. Ni se pot aparcar, ni se pot parar. Hem ficat la senyal que pertoca en la paret i hem pintat els rastells de groc. I si passeu, veureu que hem ficat per primera volta, perquè a més volíem provar-ho, perquè en algunes remodelacions que se vagin fent del carrer, doncs igual és interessant ficar-ho, veureu que al centre del carrer hem ficat una senyal en la calçada, ¿vale? Una senyal al carrer, també gran i visible, perquè la gent sàpiga, diguem, perquè no hi hagi ja excuses, vale? Tenim la paret, el rastell està groc i la senyal està a terra. No es pot ni parar ni aparcar. Esperem que se respecte perquè hi ha queixes del veïnat. I hi ha que pensar sempre que quan tu para un cotxe, si el para dalt de la acera i ve una persona a peu, està obligat sí o sí a passar pel carrer i aquest carrer té molt de trànsit. Vale? Esperem que se respecte. Per últim, volia comentar un tema. A veure, com tots sabem, tenim una associació que ja pots dir, ja suposo que tot el món ho sap ja, que és l'associació Depèn de Tu, que està atenent a les persones d'un cert grau de dependència o simplement que volen estar allí per distraure's. En fi, hi ha una necessitat d'un auxiliar d'infermeria o tècnic d'atenció en persones dependents que té que tindre el grau mitjà, que hagi finalitzat els estudis fa menys de 2 anys. Vaig a repetir-ho per si hi ha algú que li interessa, encara que ho han publicat en el Facebook i tot, però m'agradaria que a poder ser fora una persona de Montserrat, ¿vale? Un tècnic o infermer o infermera o tècnic o en atenció a persones dependents, vale? De grau mitjà. En institucions, evidentment. Vale. Que hagi finalitzat estudis fa menys de 2 anys. Se li faria un contracte en pràctiques per part de l'associació d'un any mínim, en principi, ¿vale? Pues bueno, però saber, perquè m'imagino que en el poble hi haurà alguna persona que estigui en aquestes condicions i que, si li interessa, pot passar per allí, per Alfredo García, a dur el currículum. ¿Vale? Moltes gràcies. Molt bé. Regina? Sí, una cosa mini, que tantes coses estem fent ara en la igualtat que se me'n passen. Que hem fet també el llibret que us vam donar l'altre dia,
un llibret que està fet a través de l'agència de Aviva i és Valencià per la Igualtat. Ens hem adherit a un projecte que en altres pobles s'ha fet. De fet, anarem a fer la presentació a Silla i és un projecte molt xulo. Són uns llibrets que ja estan repartits en el personal de l'Ajuntament, en el que de forma molt senzilla pues bueno, es diuen normes o recomanacions per tal de fer més senzill el llenguatge inclusiu que necessitem i més igualitari. Molt bé, continuem. Continuem en el punt tercer de l'ordre del dia. Donar compte de les resolucions de l'alcaldia del mes de febrer que teniu com tots els mesos a la vostra disposició. Passem ja al punt número 4. Aprovació, si és procedent, de la resolució de recursos de reposició interposats contra l'acord del ple municipal de data 28/12/2017, pel qual s'aprova la resolució de les al·legacions i resolució de l'adjudicació del programa d'actuació integrada de la unitat d'execució número 7/1, La Granja. Bé, si ja n'hi haguem unes al·legacions al primer acord, s'han presentat ara dos recursos de reposició. Els dos recursos de reposició s'han presentat per als interessats d'una sèrie de parcel·les. En el cas de la primera, Rafael Monge Sánchez, José Navarro Campos, Vicente Navarro Campos, Josefa Navarro Campos, José Antonio Luján Navarro i Juan Vicente Luján Navarro. I el segon recurs de reposició se presenta a nom de Leuterio Sotobaños i Antonia Montoya Alfocea. Estos dos recursos de reposició, la proposta d'acord és desestimar el recurs de reposició presentat per cadascú perquè més o menys ha sigut el mateix que varen dir en les al·legacions i se les va explicar en les al·legacions. El pai de la granja, per a que sapiguem tots quin és el que n'hi ha més o menys entre la nova i el poble, ¿vale? Perquè s'entengam. Ahir n'hi ha una zona de pai que està, se va començar, se va paralitzar, l'Ajuntament va resoldre el contracte en el mes de desembre en l'agent urbanitzador i això són els recursos que fan aquestes persones. Paraules al respecte? Passem a votació. Paz? Dimas? Joan? Laura? A favor. Ramon? No està? No pot estar? No pot votar perquè és persona implicada, per això no està sentat en la taula. Santi? Passem al punt 5è. Aprovació, si és procedent, de la cessió gratuïta a la Conselleria d'Educació, Investigació, Cultura i Esport de la parcel·la d'equipament educatiu de 2.309,172 m² amb referència catastral la que correspon per a l'ampliació de l'Institut d'IES Alcalans. La parcel·la que està lindant en aquest moment a l'Institut és aquesta que acabo jo de fer referència. És la parcel·la que se necessita per a continuar en l'expedient d'ampliació de l'Institut de Montserrat, de l'Institut d'Alcalans, i el primer que hi ha que fer és cedir-li la parcel·la a la Conselleria, si no, no se poden començar les obres. Això ha tingut ja tot el procés administratiu que té que tindre, entre altres coses l'exposició al públic, en els dies que corresponga. No ha hagut ninguna al·legació al respecte i avui toca ja passar per el pleno esta sessió del sòl que necessita la Conselleria per a poder ampliar l'Institut. Paraules? Votació? Paz? A favor. Dimas? Joan? Laura? A favor. Ramon? Santi? Passem al punt 6è. Aprovació, si és procedent, del projecte de creació de l'Oficina d'Atenció a la Ciutadania de l'Ajuntament de Montserrat. Bé, fa uns mesos se ficarem ja a treballar i a plantejar com i de quina manera se podia millorar l'atenció al ciutadà en l'Ajuntament. Se varen plantejar una sèrie de mesures i aquestes mesures s'han traslladat a un document que és el que avui portem a aprovació, que és un document que encara que avui
siga el document que aprovem, no vol dir que tinga que ser un document definitiu, perquè és la primera vegada que va fer això a l'Ajuntament i possiblement després de totes les converses que han hagut, després de les el diàleg que ha hagut en la mesa de treballadors de l'Ajuntament, en els funcionaris que tenen que estar, en els tècnics de l'Ajuntament, en els habilitats de l'Ajuntament, hem tancat aquest document, que és el que portem avui al plenari, per a que servisca de reglament intern, d'organigrama, de document de gestió, per a que regule com i de quina manera se va a gestionar aquesta oficina d'atenció al ciutadà. En poques paraules, van estar baix en la planta baixa, van ser quatre persones les que van estar ahir. De les quatre persones n'hi haurà una persona administrativa i el resto seran auxiliars administratius. I el que se pretén és que quan vinga el ciutadà a fer qualsevol consulta no tinga que passar ja de la planta baixa, quan tinga que pagar, per exemple, un curs de natació que no tinga que anar al banc, que se pugui ja pagar des de l'Ajuntament, sense quan s'enisca ja s'enisca en la matrícula i en el pagament fet del curset, i este tipus de funcionaments, els certificats d'empadronament, les consultes cadastrals, etcètera, etcètera. Entonces, les quatre persones que van estar ací baix són quatre persones que van estar atenent al públic. Ara també hi ha quatre, podíem pensar, no? Però cada un el que està fent ara és una cosa ja concreta del seu departament. El que tenen que fer aquestes persones és que la mateixa persona igual pot fer-te un certificat d'empadronament, que traure un rebut d'IBI, que traure un duplicat d'una referència catastral o que fer un certificat de la propietat que tens de lo que sigui, no? Entonces, se tracta d'això, que aquestes persones van a poder atendre pràcticament d'una sèrie de consultes, de preguntes i de necessitats que tinga la ciutadania, els quatre de tot. És la diferència molt substancial, molt important respecte a el que és ara l'atenció a la ciutadania en l'Ajuntament de Montserrat. No tenim que fer una gran inversió, s'ha tingut que comprar una taula, els ordenadors són els mateixos, l'aplicació que ens tenen que ficar per part de l'entitat financera de la Caixa, que és la que ha guanyat el concurs per a ficar una plataforma, diguem, un TPV de lo que estem acostumats a pagar en les targetes Visa, igual pot ser físic, igual serà digital, no ho sabem encara. Això va a càrrec també de la Caixa en una tassa que l'Ajuntament li pagarà en funció de lo que se pague per aquest sistema. I res més, no vull ningú tipus d'inversió que tinga que fer l'Ajuntament per ficar això en marxa. Ha sigut més un treball de reunions, d'implementar i arribar a l'acord d'aquest document d'avui, i la idea seria que a partir del dia 10 d'abril, encara no tenim, per exemple, encara no tenim el programa de la Caixa per a poder ficar-lo en marxa, estem pendents també de recibir, que ara tocava fer la renovació de totes les impressores i els escàners de l'Ajuntament, i ja s'ha adjudicat a l'empresa que ens ha de servir totes les impressores de l'Ajuntament, per la planta baixa i per l'oficina de atenció a la ciutadania n'hi ha dos escàners concrets que entren en el mateix pack que el resto dels elements de fotocòpies de l'Ajuntament, en unes característiques molt importants per a que condisca la feina, sobretot per a fer l'escaneig del document, i això tampoc ho tenim, esperem tindre-ho també en estos dies, i la idea que duguem que és a partir del dia 10 d'abril a començar ja a implementar el que seria ja aquesta oficina. Paraules? Passem a votació? Paz, Dimas, Joan, Laura, a favor. Ramon i Santi. Passem al punt 7è. Aprovació si és procedent de la resolució d'al·legacions presentades durant el període d'informació pública de la memòria justificativa de la declaració d'utilitat pública municipalització de les xarxes privades del servei d'abastiment d'aigua potable del municipi de Montserrat i aprovació definitiva de la memòria. Bé, este tema també està ja treballant-se des de fa mesos. La memòria ha estat en exposició al públic, la memòria ha tingut una sèrie d'al·legacions per part de les tres empreses que més o menys poden ser les afectades en este tema, per part d'Hidraqua, per part de la Dolorosa i per part d'Aigües de Montserrat, que són les que estan subministrant conjuntament en Hidraqua, és la responsable, però aquestes dues empreses són les que col·laboren des del 2007 i són les que tenen els contractes signats en aquestes empreses per a poder subministrar tot el terme baix el mateix format. Ja sabeu que això ho hem ficat en marxa perquè hi hagués una sentència que va obligar l'Ajuntament
a modificar el contracte, que ja no és modificar, sinó que el començar un altre plantejament de gestió, un altre plantejament de contracte, una nova licitació, en poques paraules, no? Per a que això se produïsca, el primer que tenim que tindre és les instal·lacions, les xarxes i els béns immobles que té en aquest moment l'Ajuntament necessitat d'obtindre mitjançant primer aquesta memòria i després s'encetarà el procés d'un expedient d'expropiació forçosa. Així el que fem és municipalitzar el servei i en aquesta documentació hem d'aconseguir la declaració d'utilitat pública que ens ha de donar la Conselleria, en aquest cas la Generalitat Valenciana. Una vegada això, s'encetarà el procés de l'expropiació i en aquest moment ja, quan parlem de l'expropiació, és quan s'ha de decidir per part de la corporació i per part dels informes que tinguem, etcètera, etcètera, ja el tipus de gestió que tenim que dur endavant en el servei d'aigua potable de l'Ajuntament. En aquest moment, en la memòria, no se parla del tipus de gestió perquè no correspon en aquest moment, no toca, i el que fem en aquest document és dir que les xarxes tenen que ser nostres, que seran més endavant, però el més important és que ens hem de declarar d'utilitat pública el servei d'aigua potable i monopolitzar i municipalitzar el servei d'aigua potable. Vale? Així que no estem fent ningú pago, encara no estem pagant ni res a ningú i encara no són les xarxes propietat de l'Ajuntament. Les al·legacions que se presenten per part de les tres empreses, n'hi ha algunes d'elles que són les mateixes, n'hi ha altres que no, però bueno, ja s'expliquen perfectament en l'informe de contestació d'al·legacions i, evidentment, en base a aquest informe, nosaltres, seguint els criteris de l'Ajuntament, tenim els informes tant dels nostres tècnics com l'informe de l'empresa que vàrem contratar per a que fera aquesta memòria, se desestimen per les raons que estan així en l'expedient. Evidentment, està també a la disposició de tots els regidors i regidores i la proposta és desestimatòria. Paraules? Joan? Bé, ja ho vaig comentar l'altre dia en la comissió i també és el plantejament del Partit Aigua en els últims anys. És a dir, el tema de l'aigua potable és un tema complex i un tema delicat. I per tant, des del nostre parer, pues, deuria haver-se negociat, haver-se examinat altres alternatives. I en aquest cas, ja ho vaig comentar, nosaltres no anem a fer guerra per aquest tema, no anem a fer ningú recurs, no anem a fer res, és a dir, ja prou complicat és com perquè nosaltres ens enfrontem directament a això. Però també és cert que, vistes des d'una perspectiva política el cost que va suposar per als ciutadans, pensem que no és la millor forma. És a dir, sabem que sempre, tant en el contracte que es va fer en el 2007, com els anteriors, com en este mateix, jo crec personalment que hi ha bona voluntat de solventar este tema complicat, que realment és difícil. És a dir, així i tot, els informes tècnics del 2007 eren favorables a la pròrroga i a l'ampliació de contracte que es va fer, però després en dos jutjats diferents, els dos tribunals, han tombat aquell projecte, lamentablement, o si no estaríem, el meu pare, pues, haurem anat bé. Bueno, ara simplement nosaltres no pugem a aquest autobús perquè vegem que pues, no va ben encaminat i sobretot no per lo que puga passar, que segurament s'incrementa, és a dir, de fet, dies que no n'hi havia gastos i sí que n'hi ha gastos, és a dir, a hores d'ara ja ens han gastat de 7.500 euros en l'empresa, en un primer contracte, i ara s'ha fet un segon contracte a la mateixa empresa per no sé la quantitat, no ho ha vist, i per tant ja n'hi ha molts diners gastats a una empresa madrilenya que s'haver pogut buscar una altra per ací per lo que ha fet. Personalment crec que no ha sigut encert aquesta empresa quan sabem com està implicada en alguns casos. Bueno, així i tot, nosaltres no votarem a favor, donarem suport per a que es faci amb la major claretat possible i tant de bo fora definitiu i fora beneficiós pels veïns. Sí que és cert que, i això sí que volem deixar-ho clar, que s'haver pogut negociar millor en les empreses. És a dir, les empreses, tant Hidracua com Ortiz, com la Dolorosa, pues, per part de l'Ajuntament haver pogut llimar-se aspereses, és a dir, s'haver pogut utilitzar
com deia l'alcalde en algun moment, en dia la vaselina, dir, jo crec que així la negociació no ha sigut bona. I per tant anem a, van a ploure mos una quantitat de demandes, moltíssimes demandes per part de les empreses. Si s'haver arribat a un bon acord, un parlar cara a cara, anar solventant les coses a poc, haurà sigut més fàcil. Per tant, el nostre vot no podrà ser a favor. ¿Alguna paraula més? Laura. Bueno, pues com vam comentar l'altre dia en la comissió, jo pense que encara no s'ha fet tard per fer negociacions. Estem en una fase prèvia a les negociacions i als plecs de condicions. I el que passa que darrere del 1 o el 2 s'ha de començar demanant la declaració d'utilitat pública, que és el que estem, anem a aprovar avui, una memòria per demanar la declaració d'utilitat pública, i al mateix temps, en camí paral·lel, pot anar continuant les negociacions. Entonces, per banda del Partit Popular, sí que anem a aprovar la memòria, perquè la declaració d'utilitat pública, si una volta la tinguem, ja la tenim ahí. És un arma més que té l'Ajuntament de Montserrat, si al final té que anar a l'expropiació perquè no n'hi ha altra via, però en algun moment s'ha de començar. Això portem 10 anys que ens varen tombar a l'Ajuntament la pròrroga que se feu i hem tornat 10 anys darrere i entenem que així estem per solucionar els problemes, per resoldre-los el més clarament possible i en algun moment s'ha de començar. I si ens costa 10 anys, doncs per almenys d'ací 10 anys estarà acabat, però no podem estar sempre igual. Entonces, per tant, el que estem aprovant és la memòria per demanar la declaració d'utilitat pública, que no implica res de lo que ha comentat Joan, d'intentar fer les coses lo més amistoses possible perquè genere les menys dificultats. El nostre vot serà a favor. ¿Alguna paraula més? Bé. Sí, pots parlar. Replegant les paraules de la portaveu del Partit Popular, diu, jo crec que ara les negociacions en les empreses ja estan calentes. És a dir, negociar es podia negociar des de ja o des de la setmana que ve, sempre n'hi ha, però es podia haver negociat fa temps. És a dir, jo, replegant les seues paraules, pues, si ara és el moment d'arribar a bones, però crec que ja n'hi ha alguna demanda contra l'Ajuntament per part d'alguna empresa i en cauran moltíssimes altres més. Però si ara és el moment de seguir negociant, intentar buscar un acord que no mos vegem, el propi Ajuntament no es veja pues, constantment ploguent-li les demandes, pues, ojalà serà més fàcil per tots i millor pel propi Ajuntament i pels propis veïns, perquè no haurem d'estar esperant terminis, pitos i flautes. Val? Però bueno, que se seguisca parlant així en bona voluntat i que evitem tot el procés de judicialització. Bueno, de processos de demandes, eh? Evitar el procés judicial. Després de prendrem la paraula. Bé. A veure, dos o tres cosetes als comentaris tant de Joan com de Laura. A les negociacions que s'està referint Joan són negociacions prèvies que evidentment aquest equip de govern ha tingut en Hidraqua i hem arribat ja arribàvem a un moment ja en aquestes negociacions en les que se li estava dient poder tindre algun tipus de document per a partir d'aquest document arribar a acords en les tres empreses al mateix temps i aquest moment va arribar, l'equip de govern va donar una sèrie de terminis, van haver reunions per a poder arribar a aquests acords i arriba un moment ja que l'equip de govern va decidir ja que havia passat ja massa temps, massa setmanes, massa mesos i no estàvem arribant a la, d'alguna manera, l'acord que li estava demanant l'equip de govern a Hidraqua i a les dues empreses per a poder dur endavant un procés del que està parlant Joan. Per tant, l'equip de govern sí que ha fet tot el possible, almenys des del que no. Nosaltres entenem com a possible, perquè no podem ajornar sine die aquestes negociacions. Arriba un moment que se tenen que prendre decisions i si hem estat, per dir alguna cosa, 6 mesos intentant arribar a negociacions i si no s'arriba, l'equip de govern decideix, pues, així hem arribat i fins així hem arribat. Se varen treballar, se varen discutir diverses propostes, se varen proposar diferents alternatives i no varen ser les que l'equip de govern al final va admetre
i això dugué mesos de negociació. Per tant, sí que ha hagut un interès en negociar al principi antes d'arribar a preparar aquesta memòria. Joan, això t'ho dic perquè ho sàpies i jo crec que eres coneixedor d'això. I la negociació que està dient Laura, evidentment és una negociació ja a posterior de l'aprovació de la memòria, que aquesta negociació nosaltres també l'hem defensat des del primer moment, perquè pot ser, anem a suposar ja que la memòria està aprovada i que tenim la declaració d'utilitat pública i estem en el procés d'expropiació forçosa, que encara que la paraula és molt forta i és molt dura, expropiar forçosament un bé a una empresa, això és molt dur, però l'expropiació se pot fer de dues maneres, una expropiació forçosa amistosa i arribar a acords, que és on vol, és on li conteste a Laura, evidentment, i nosaltres també estem per això. Llavors, i així no les hi vam fer saber a les tres empreses que han fet les al·legacions, que si ahir n'hi ha acords d'expropiació i diguem, i se fiquem d'acord que esta botella val un euro, pues n'hi hauran, possiblement, poden haver també recursos i al·legacions, però ja no serà una dinàmica tan dura des del punt de vista de reclamacions, al·legacions, recursos de reposició, contenciosos, etcètera, etcètera. I si no s'arriba a un acord de lo que val esta botella, pues entonces també l'Ajuntament tindrà que ficar un justi preu, n'hi haurà una proposta de l'Ajuntament, n'hi haurà una exposició al públic, n'hi haurà unes al·legacions, i si no estem d'acord amb això, l'Ajuntament això ho durà a la Comissió del Justi Preu Provincial de València, i aquesta comissió, que són uns xutxes, en aquesta comissió són xutxes els que estan allí, diran, esta botella val 2 euros. I l'Ajuntament aprovarà el que diguen aquests xutxes. A partir d'ahir, els afectats continuen tenint totes les possibilitats del món per anar als tribunals, perquè no tenen per què estar d'acord amb això. Però això a l'Ajuntament no li paralitza l'expedient per a res, perquè ja partim d'un document que ha dictat la Comissió Provincial de Justi Preu. No? Entonces, al final, l'interès que té l'equip de govern, i jo crec que tota la corporació sencera, és poder arribar a acords en eixa expropiació forçosa, acords amistosos en eixa expropiació forçosa en el valor de lo que anem a expropiar. És lo millor per tots, no? Perquè se van a evitar moltes al·legacions i molts recursos, i al final també perquè és el que pretenem. La corporació i l'equip de govern no tenim ningú interès en quedar mal ni fer alguna acció econòmica que tinga que perjudicar a algunes persones. Però bueno, també tenim que complir la llei i els valors dels béns valen el que valen. Vull dir que això és el que també tenim que defensar. Tenim que defensar l'interès general, l'interès públic i els diners de tots, que per això estem així. Entonces, això seria un poc la contestació que vos faig, que si voleu replicar alguna cosa, pues, i si no, pues, passaríem a la votació, si vos pareix. ¿Vale? Paz. Dimas. Joan. Laura. A favor. Ramon i Santi. Vale, estem en el punt 8è, aprovació si és procedent de l'acceptació de delegació de competències per a l'actuació en el col·legi de primària referides al programa edificant de la Generalitat Valenciana. Com ha explicat Lídia en la seva intervenció, tenim ja la proposta que ens fa el conseller mitjançant el secretari autonòmic de delegar en l'Ajuntament de Montserrat el que és la gestió sencera de contractació, d'execució i, si l'Ajuntament ho considera, que no va ser el cas nostre, de pagament de lo que és la refrigeració de les aules d'infantil més estendals, lo que són els ombratges també, que mos ha aprovat ja la conselleria dins del programa edificant, perquè l'Ajuntament s'encarregui de fer tota la gestió que vos estic dient. Així n'hi ha unes qüestions legals, jurídiques, etc., que la delegació és molt ampla, ¿vale? Però al final el que se té que resumir és que la conselleria li diu a l'Ajuntament de Montserrat, vostè vol fer aquestes obres en nom de la conselleria i les paga la Generalitat? Això és el que anem a decidir avui així. ¿Vale? Això és la primera acceptació de delegació que fa l'Ajuntament. Això ho remetrem altra vegada a la conselleria ja edificant, i n'hi haurà ja
d'ací unes setmanes, quan corresponga, n'hi haurà ja una delegació ferma, firmada ja per el conseller, diguem-li a l'Ajuntament que a partir d'aquest moment ja pot encetar el procés de contractació i licitació d'aquestes obres. Aparatos de refrigeració, per a que s'entengam, no són els esplits que estem pensant tots en les aules, són altre tipus d'elements que van en uns conductes que té l'escola ja preparat, i després els sombratges que necessiten les aules d'infantil per la calor i l'orientació que té el col·le. Paraules? Votacions? Paz? A favor. Dimas? Joan? A favor. Laura? A favor. Ramon i Santi? Passem al punt 9. Aprovació, si és procedent, de l'acord d'adhesió al reglament del servei d'ajuda a domicili de la Mancomunitat de la Ribera Alta. Com sabeu, l'Ajuntament de Montserrat, els serveis socials els tenim mitjançant la Mancomunitat de la Ribera Alta. La Mancomunitat ha publicat i ha aprovat i publicat ja i definitivament ja en el boletí oficial un reglament per a poder fer la selecció i saber quina tramitació tenen que tindre les persones que van a sol·licitar l'ajuda a domicili. I aquest reglament nosaltres hi hem d'adherir a ell perquè estem adherits al servei i per a fer aquesta adhesió hem de prendre l'acord plenari d'avui. Paraules? Votació. Paz? Dimas? Joan? Laura? A favor. Ramon i Santi? Passaríem ja al punt de C, que hem de donar compte de la liquidació del pressupost 2017. El pressupost 2017 està tancat, està ja incorporat el que s'ha d'incorporar a l'exercici 2018 i la intervenció municipal, la interventora i l'equip d'intervenció de l'Ajuntament ens passa l'estat de liquidació del pressupost perquè donem compte com és obligatori en el plenari. El resultat d'aquesta liquidació pressupostària és de 831.315 euros en 18 cèntims, positiu. Alguna paraula? Una coseta? Sí. Bueno, anava a dir un prec i preguntes, però com està així el punt, això, jo ho vaig comentar en el plenari passat, el ministre, doncs allò eren rumors, però ara ja dic públicament que els ajuntaments que hagin tingut un remanent positiu, doncs podran fer ús, ja no mos obliga a pagar préstec i tot això, podrem fer ús d'aquests diners. Per tant, en aquests diners sí que ens agradaria, primer, que comptareu en tota la corporació municipal per decidir què puguem fer, és a dir, si es pot decidir entre tots, doncs tindreu el nostre suport. I això és el primer prec. I en segon lloc, també, ja que aneu a fer càlculs, jo crec que és interessant, sobretot tinguem alguna zona urbana que té un llarg social, que pensareu en això. I si voleu més propostes, pugueu comptar amb nosaltres i les farem arribar. Per tant, serà a favor la nostra votació, però aprofitat per comptar-vos el que us ha dit. Molt bé. Al voltant d'això, jo donar les paraules primer, perquè sabia que aixiria el tema, si així té en premsa, està aprovada des de fa una setmana aproximadament, no arriba encara. Evidentment, pràcticament no ens ha donat temps a llegir el que diu el boletí oficial de l'Estat, que regula tot això. Tu has dit que no ens obligaran a tornar préstec. Ens obligaran al 100%. A veure ara el que ens obliguen. Això ja ho veurem. Però independentment del que tinguem que tornar de crèdit, això ja ho veurem, hem de veure justament ja el que ens diu la publicació per anar ajustant-se a tot el que diu, perquè també hi ha que complir una sèrie de requisits dins del pla d'ajust en què estem, i en aquest moment hi haurà que fer els càlculs corresponents per part de la intervenció i dir-nos al final d'aquests 800.000 euros ara se'n poden gastar 10, doncs hem de veure en què se'ls gastem, evidentment. I també hi ha que tindre molt en compte a l'hora de pensar en aquesta inversió que hem de fer la tesoreria de l'Ajuntament. Vull dir en això que vaig a ficar un exemple al màxim, maximitzat, no? Imagineu-se que pogueren gastar-se 831.000 euros. Imagineu-se. Jo crec que no, però bueno, això ja vindrà. Imagineu-se que es pogueren gastar els 831.000 euros i decidirem entre tots així gastar-se-los en 5 accions. I les 5 accions, les que siguen, durarà unes despeses, d'acord? Això té que eixir de la tesoreria de l'Ajuntament.
li fem un forat a la tesoreria de 800.000 euros. Vull que reflexionem també en això. Simplement ho deixo damunt de la taula perquè és important. No se sol dir anem a invertir, sinó saber després també que són capaços de poder pagar efectivament, pagar la factura. És el que vull dir. La hem de pagar en temps i forma, als 30 dies, per no incomplir la llei de morositat, etcètera, etcètera, etcètera. Això és una cosa que també haurem d'estudiar. Bé, donem compte de la liquidació del pressupost, 831.000 euros en números redons. Passem al punt 11, que és donar compte... Perdó, me falta una cosa. De la liquidació del pressupost me falta donar el compte del remanent de tesoreria, que era un altre dato que el tenia així i m'he anat directament a l'últim punt. L'estat de remanent de tesoreria és de 861.991 euros. Remanent de tesoreria és un altre dato també que ja queda en el compte. Passem ara sí al punt 11. Donar compte de l'aprovació del pla pressupostari a mitjà termini 2019-2021. Continuem dins del pla d'ajust. El pla d'ajust ens diu que tenim una sèrie d'obligacions i el que s'ha fet és fer una projecció per part de la interventora de l'Ajuntament d'ingressos i despeses pressupostàries en el que és aquest període de 2019-2021. Com tota projecció, ja ho diguem en el seu dia, en el pla d'ajust, una projecció del 2012 per 10 anys, és la que hem d'anar tots els anys ajustant. I ara, en aquesta aprovació del pla pressupostari, donar compte de l'aprovació, que ja s'ha aprovat, donar compte, també s'ha tingut en compte aquests desajustos que hagin pogut tindre en aquest període i s'intenta subsanar aquests desajustos en la previsió que es fa en aquest nou pla pressupostari a 3 anys. Evidentment, com tot, està a la vostra disposició i la interventora, igual que la secretària i els tècnics també, perquè li feu les preguntes que creieu convenient d'aquestes qüestions que al final són molt tècniques. Llavors, val la pena que els dubtes que tingueu es pregunteu directament als habilitats. I passaríem ja a l'últim punt, que són precs i preguntes. Paz? Dimas? Joan? Vull preguntar per... han fet un canvi l'oficina i tot això i han assumit funcions. El tema de la RPT és un tema que ja portem molts anys també, quasi els mateixos que el tema del contracte de l'aigua potable, i és un poc a veure quin és el plantejament i quin és el futur d'aquest pla. D'acord. Algo més? No, ja està. Laura? Sí, jo volia fer diverses preguntes. Primer, no sé... al final com hem quedat en el tema del secretari, si va incorporar-se o no va incorporar-se, com no, com us ho comentaria sense donar compte. Això una cosa, després una altra pregunta que volia fer, no sé si és el tema de Ramon, si s'has començat a fer el que vam comentar de la bolsa, que havien de fer-se unes proves de selecció per tindre en les rames específiques com de jardineria, oficials d'obra i demés, si s'havies començat a fer alguna prova d'eixes. I després també han eixit publicades les subvencions per les activitats extraescolars en general, tant deportives com artístiques o de lo que siguen. I a mi m'han preguntat, perquè l'any passat crec recordar que en aquesta mateixa subvenció hi ha un apartat que n'hi ha una subvenció per esportistes d'èlit. Això enguany no està incluït ahí. I han preguntat si va ser una individual o quan s'ha ampliat aquesta no va ser l'altra. En un principi, aquestes tres coses. A la pregunta de la bolsa que te contestarà Ramon, ¿vale? Laura, te contesta Ramon. Joan, la RPT. No he dit res de la RPT avui perquè si no passa res, a partir de finals d'abril pensem que va estar adjudicada ja l'empresa a la que la Diputació Provincial té que adjudicar una empresa o diverses empreses, m'imagino que seran diverses, no crec que sigui una. Els treballs de confecció i realització de relacions de llocs de treball dels diferents pobles que li hem fet la petició a la Diputació que ens faci aquesta tasca. Per tant, en el moment que estigui l'empresa ja adjudicatària treballant, vindran així, se presentaran i mantindrem a treballar en la RPT. La proposta
que fa l'equip de govern i la idea que duguem en l'equip de govern és en el moment que estigui aquesta empresa ja activa i li hagi firmat el contracte en la Diputació, ficar-se mans a l'obra i fer tota la tramitació que corresponga també sense pressa i ben feta, però sense pausa, vull dir que no deixar-la de la mà i poder-la ingestir quant antes. I tot el que n'hi ha fet s'aprofita? Pues el problema no aprofita res. No aprofita res perquè ja fa quasi 2 anys, o any i mig llarg, anarem a parlar en la diputada i en el cap de servei per a demanar-los tot això i sobretot per a dir-los que teníem així una RPT feta per la Diputació Provincial i uns documents que havien presentat els diferents treballadors de l'Ajuntament, anarem Reyes i jo, i el primer que ens digui el cap de servei és que el temps que havia passat des que se van fer aquestes al·legacions o comentaris o propostes per part dels treballadors a aquesta RPT que no s'havien contestat, per la raó que siga, havien canviat, entre altres, havien canviat les normatives ja legals de nova legislació laboral i ja no se podien tindre en compte aquestes al·legacions i el que ens diuen era que se tenia que tornar a fer una altra RPT. Per tant, això va ser el primer poal d'aigua freda que ens van tirar per damunt perquè pensaven que això se podria recuperar i continuar treballant en aquest document. Ens digueren que no, que hi havia que fer una altra RPT i a partir d'ahir va ser quan li sol·licitarem a la Diputació una adjudicació que ens farà la Diputació el treball. El responsable de recursos humans que va fer la nostra RPT ja no està en la Diputació Provincial, crec que, si no m'equivoco, està treballant en l'Ajuntament de València, també en personal, supon que estarà, i la Diputació se queda amb moltíssima, poquíssima gent, quasi ningú, per poder fer aquests treballs, i el que ha fet ha sigut traure una licitació perquè n'hi hagi una sèrie d'empreses, perquè han sigut prou ajuntaments els que li ho han demanat, i adjudicar a aquestes empreses les diferents RPTs de cada ajuntament. I nosaltres estem ara en aquesta fase. Per tant, el que teníem no ho ha aprofitat per a res, per desgràcia per a tots. I jo des d'ací sí que faig ja un crit a tota la corporació municipal. Serà la tercera RPT que se farà en aquest ajuntament en un període de 8 o 9 anys. I jo penso que ara sé que és complicat, és difícil, té un desgast personal important, però jo crec que hem de ser tots el suficientment responsables que estem sentats així en aquest plenari de poder tancar una RPT per a aquest Ajuntament. El que tenim és un catàleg de llocs de treball, no és una RPT, i això dificulta moltíssimes coses dins del que és el funcionament intern d'un Ajuntament. Està clar. Laura, secretari. No dic res del secretari perquè ve el divendres que ve i està ahí en un aire. Pense que prendrà possessió i se n'anirà, però fins que no estigui així el divendres que ve no puc confirmar res. Ve el divendres que ve dia 6. En principi prendré possessió i el més probable és que se'n vagi a pareixer a Montcada, però jo tampoc vull que ara xafar més dits, perquè està tot pareixer que ho té prou lligat en la direcció general i no vull jo xafar més dits així. El tema de la subvenció, de les subvencions que han eixit ja, sí que és cert que s'han ampliat a més possibilitats d'ajuda. I el tema dels deportistes d'elit, l'any passat, aquesta subvenció és que un poc més tard, i ja s'havien publicat els deportistes d'elit per part de la Generalitat Valenciana. Quan traguérem aquesta subvenció encara no s'havien publicat, llavors eixirà en el moment que se publiquen per part de la Generalitat, eixirà la publicació nostra, per a saber exactament les persones que poden haver i fer un càlcul també. Ramon, contestes tu a la pregunta de les bolses de la brigada, les bolses selectives de la brigada. Bé, com vos vaig dir, sí, han fet una, de tota la gent que n'hi ha una borsa, que puga entrar, fins al mes de juliol, que es fa la prevaremació, de 10 persones es va fer una primera selecció en la gent que d'una manera o altra diguem que puga ser algo d'obrer, no tinga que ser tampoc un oficial de primera, sinó una certa especialització. I ja en concret quedaren al final 6 persones perquè vam fer també diverses cridades. Hi havia els que tenien, estan apuntats com a que són obrers, i pareixia ser que no eren exactament obrers,
han anat a bo. Vale. Han quedat 6 persones perquè també varen fer una job, una valoració, i és el tindre el carnet de conduir. Vale. No tindre el carnet de conduir, que tot el món entenc aquestes coses, però no tindre el carnet de conduir és molt complicat. Perquè si ho té que anar a l'altra punta del terme, a falcar una arqueta, molt simple, si hi ha un vehicle, hi ha una persona que ha de conduir, perquè si no tenim un problema. Tenim un problema i és que per anar a fer la feina d'un, tindrà dos. I això no és és funcional, perquè funcional no és, es condiciona la marxa de tots els temes. Bé, al final en queda 6, hi ha fet una relació, i si no passa res, ara, perquè està ara acabant el contracte el que va substituir, n'entrarà un, ara han passat prestes, i entrarà el primer. És a dir... D'això 6. D'això 6. Ho torno a repetir. És de la gent que n'hi ha en aquests 6 primers mesos. En la bolsa, no? En la bolsa. Els altres, si no entren d'obrers, els toca entrar per el seu turno, els toca entrar de qualsevol altre, van entrar igual. No va haver... Simplement és això, no? Anem a intentar ser més eficaços. No és ni més ni menys, ni menys ni més. Però també tinc que dir, perquè pareix ser que certa gent va veure que estem fent les proves, i no sé, s'havia corregut el rumor per ahir que anem a fer les classes d'obrers. Bueno, crec que ho vam repetir moltes voltes, tant l'alcalde com tots els altres que ho sabem, l'Ajuntament de Montserrat no pot fer places, no pot contractar gent fixa. Per tant, vull que això també quede molt clar, que ho tinga tot el món molt clar, que els contractes van a seguir-se de 6 mesos i no va haver ningú que pugui ser fixa. Així que, i en el tema de la jardineria, de moment encara no hi ha 2 o 3 persones, no han fet encara ninguna selecció perquè tenim 6 persones del Servet, que com jo sou vist per ahir, no són contratats per l'Ajuntament de Montserrat directament, sinó que venen per mitjà d'una subvenció del Servet, i aquestes persones, crec que, si no recordo malament, només n'hi viu una persona així, i els altres 5 viuen principalment en Sant Torre. ¿Vale? Aquestes persones venen per contractes del Servet, i n'hi ha 2 persones que són jardiners. Llavors tenen un contracte 9 mesos. No, 9 mesos, ¿vale? 9 mesos. I, clar, ara en aquests moments, pues, tampoc mos fa falta. Vull dir, si mos fa falta, us tirarem del tema de... Hi ha 2 persones vistes, però al principi tenim els altres. Que és un contracte del Servef, després de promoció de l'empleo, no? Que ve de Torrent, i, bueno, al principi estan fent els homes la feina aquesta setmana. Molt bé. Segon torn, no rèplica de algo? Sí. Bueno, jo. Pues... bueno, 2 coses més i ja està. És a dir, l'entrar al polígon industrial, la veritat és que aquell punt era molt, molt conflictiu i d'esta manera, conforme ha quedat, jo crec que ha quedat prou asseat. És a dir, reduirà tot el que eren els embussos i els accidents ahir. Així i tot, si està, m'ho han comentat, si fos possible, no sé si seria molt cost per a la Diputació o si l'Ajuntament després tinguera que aportar alguna cosa, és a veure si fos possible posar algunes faroles, igual que estan en el creuament de Tacabrera, que allà n'hi ha almenys 30 o 40 faroles, i en aquest punt, que també és molt conflictiu, sobretot per la nit, doncs, si n'hi haguera alguna llum aèria, és a dir, 3 o 4 faroles, doncs, estaria quasi que perfecte. I això una cosa, i la segona cosa, només doncs, ara venen les Pasques, desitjar-vos bones Pasques a tots, i que aprofiteu les vacances, la família i disfruteu del temps. Gràcies. Molt bé. Laura? Sí, a veure, jo he preguntat més que res perquè bueno, quan ja parem estar mirant el pressupost doncs parem ser una de les coses que nosaltres vam dir que se farà la selecció específica de les tarees tant de jardineria com d'obra que s'especificarà, que s'han firmat uns contrats menors, però... En uns autònoms perquè ens feia falta que tenim la necessitat de cobrir-lo de jardineria, però no sé, la veritat és que no he mirat els contractes menors per quin període s'han signat. Crec que és un any, si no m'equivoque. Pues,
crec que no deurien d'haver-se signat fa un any, perquè per fer una selecció de la bolsa no feia falta en mig any haver pogut tindre clar si teníem algun jardiner o no. Però bueno, si estan signats en un any, igual va ser culpa nostra de no matisar que no fora més de 4 mesos el contracte menor, però no és exactament com se queda. Vale? Està clar que hi ha una necessitat immediata de que se tenia que donar una assistència a la jardineria que no estava en condicions correctes, però tampoc me pareix correcte firmar un contracte menor d'un any, perquè un any no ens fa falta per seleccionar jardineria, ens fa falta un mes, si m'estires molt, perquè si no en tenim en la que pot ser, que des que tinguem en la bolsa ningú sàpia, pues se fan bandos, se penxen les redes socials, com se feu pel maquinista, i en un mes es pot fer perfectament una selecció. Jo pense que els contractes menors, que no tinc res en contra de les persones que s'han firmat els contractes menors, però que no és la política en teoria que duguem de seguir, perquè és que si no se llevem de mals de caps i contratem empreses de neteja i contratem tot en autònomos i evitem rotllos de altes i baixes i que mos passen a fijos o no mos passen a fijos en el tema laboral. Entonces no me pareix que això s'hagi fet transparent baix el nostre punt de vista. Igual ha sigut nosaltres per ser massa confiats, però no me pareix correcte. O sigui, així no és com es parla. Jo m'hauria aparegut, entenia que se tenia que firmar en aquest contracte un inici moment d'un contracte menor, però per un any no. Això ha sigut una burla per a nosaltres. Però bueno, ara ja està. Bé, entrada a Font de l'Hom, Faroles. Mare de Déu. El que tenien que haver fet és la rotonda. No, si havien fet la rotonda n'hi haurien faroles. El que tenien que haver fet és la rotonda, que és el complicat. Vale? Per tant, faroles ahí, no sé, no dic res. De moment, demanar se pot demanar, però faroles ahí, no sé. Vale? Per tant, bé, Laura, a veure, el tema del contracte menor, quan estigueren comentant les necessitats que tenia l'Ajuntament d'ampliar el servei de jardineria, era una zona molt concreta, que era la Pantano, que té 3 zones verdes, l'última que vam adquirir fa 4 o 5 mesos, la compràrem, 103.000 euros en el Pantano. La rotonda, que tenim l'obligació de dur-la amb nosaltres, i després, en Verge de Montserrat, bueno, també tenim unes carències tremendes en aquestes 2 urbanitzacions, moltíssimes carències en la jardineria. Verge de Montserrat, rotonda i Pantano. Evidentment, ahir això havia que ficar-ho en ordre, sí o sí, i dur un manteniment, sí o sí, i la idea que nosaltres hem fet quan hem plantejat aquest contracte de 12 mesos és per donar-li una qualitat de servei a aquestes zones en concret, perquè tenim moltes queixes d'aquestes zones verdes, i dins del nostre servei intern que tenim del nostre, no de l'extern, de jardineria, hem sigut incapaços de fer-ho en molt de temps. Anàvem 2 vegades a l'any, fèiem les coses més urgents i el que podíem i tal, i ja està. Però ara n'hi ha 2 persones que tenen altres faenes, però tenen una obligació en l'Ajuntament, que és mantindre tots els mesos aquestes zones verdes. Verge de Montserrat, Rotonda i el Pantano. Repeteix, nosaltres no hem sigut capaços de fer-ho, això. La dificultat que tenim per a trobar obrers també la tenim per a trobar jardiners. Esta setmana s'ha produït un exemple més. Les palmeres que s'han podat del parc de l'Agroix se poden normalment en un elevador, li contratem l'elevador a PP d'Inclimàtic, puja una persona a dalt, una cistelleta i talla les fulles. ¿Vale? Bueno, pues, no totes les persones estan capacitades per pujar a dalt a tallar les fulles. No totes les persones estan capacitades. I en aquest moment n'hi haurà, en teoria, per lo menos 3 jardiners en la brigada. 3 de la brigada, entre el de la brigada i els que han vingut per el servei que diu Ramon. Bueno, pues, i aquestes 3 persones no han pogut tallar les palmeres, podar les palmeres. Les palmeres les ha podat el nostre encarregat, que és un jardiner professional, que és Paco. O sea, tengo que apuchar Paco a la cistella y Paco tallar
y podar les palmeres. Entonces, que la idea no es mala, y la idea y el guante el tenim a replegar, ¿vale? Però que no té ninguna garantia l'Ajuntament de que ara fem aquesta selecció, que ja veurem estos sis obrers, ja veurem estos sis obrers en la selecció que han fet, ja veurem també si no ens donen algun disgust, o disgust no, sinó que a lo millor pues, li dius que facin un tabic i ja veurem si fan el tabic. No? Entonces, primera, necessitat urgent de resoldre un problema endèmic en aquestes tres urbanitzacions. No estan treballant en la jardineria del casc, estan treballant en jardineria exterior del casc de la població. Perquè no podíem arribar ahir. I després, perquè una vegada això, pensem, nosaltres pensem que una vegada s'estableixi el servei i n'hi hagi tot uns mesos, 10 o 12 mesos, d'un treball estable tots els mesos, pues això va donar peu a que en un moment determinat, encara que no siguin bons jardiners els que pugui contratar l'Ajuntament, ja podran anar a aquest jardí i per lo menos pues, fer aquests treballs que ja no són tan complexes i tan complicats. Vaig a ficar-te un exemple que passarem, quan va ser? Passarem l'altre dia, veníem de València, exacte, veníem de València, Paco i jo, i vinguerem per Picassent. Bueno, pues, les rotondes de Picassent vull que les vegeu com estan i després vegeu la de la Venta Cabrera. Nosaltres això no podíem, ho tindríem com ho té Picassent, si no tinguérem, perquè, repeteix, i és una prova, o sigui, això no té que ser en ningú moment definitiu, el que passa és que necessitàvem fer això urgent, sí o sí, perquè no estàvem donant el servei que toca i són zones verdes molt grans, zones verdes, les de Verge de Montserrat són molt grans i les del Pantano n'hi ha dos o tres que són enormes. I ahir se varen fer unes obres, l'Ajuntament se gasta uns diners, n'hi ha un mobiliari urbà, n'hi ha... I estava quedant fatal l'Ajuntament ahir. Entonces, si penses això, Laura, pues bueno, no tens dret a pensar-ho, ¿vale? Però estic intentant donar les raons que ens han mogut d'això i que en ningú moment ni jo ni l'equip de govern hem intentat incomplir algo que s'havia parlat, ¿vale? I això és l'explicació que te doné i té que ser, i és la que n'hi ha, no? No, darrere no n'hi ha una altra cosa. Només dues coses. Bueno, no ho compartisc perquè no me pareix correcte. O sea, jo pense que l'Ajuntament, me dona igual que siga jardineria, que siga obrer, que siga granador, l'Ajuntament no és una ONG i el que no sàpia fer la faena i no complisca a sa casa, lo siento. O sea, más això no és una ONG perquè la gent que vinga a complir unes hores i pagar un jornal, perquè al final aquest jornal és de la resta de tots els veïns. Que jo entenc que en un moment puntual faci falta contratar o el que varen parlar quan se fos el pressupost per un període, però no... Jo tinc clar el que s'ha fet, torno a repetir que no tinc res en contra de les persones i sé que ho van a fer bé. Vull dir-te, no estic parlant al final si la faena se va a fer bé o no. Estic parlant de el com se té que fer. I, per supost, jo això ho he dit sempre, jo continuo, jo ho mantenc. A mi me pareix molt bé que la bolsa siga una bolsa social, però el que no tinga gana de treballar o no sàpia, jo ho sent molt. Això no és una ONG, tots ens costa pagar els nostres tributs i si tu fas una bona selecció de la gent sap. Si no se fa una bona selecció, per supost que la gent no sap. I les coses són així. Molt bé. Alguna cosa més? Donem per acabat el plenari d'avui. Molt bona nit. Gràcies a tots. I si n'hi ha algú del públic que vol dir alguna cosa, té la paraula. Ara se sent. Molt bona nit a tots i a totes. Bona nit. Jo vinc en representació de l'Associació Veïnal de Montserrat. Som una associació, com ja la gent conegueu, que velem per els interessos de les colònies, urbanitzacions i disseminats. Vale? En primer lloc, volia parlar de l'assumpte de l'oficina d'atenció al ciutadà. Me pareix molt bé, molt correcte. Nosaltres estem a favor d'això. Però també estem a favor de que hi hagi per part de l'Ajuntament una participació ciutadana perquè no tinguem que vindre així a fer escrits i que no se mos conteste als escrits. Pensem de que si mos cridaren una volta
escolta cada mes o cada dos mesos a representants de les colònies, organitzacions o disseminats, s'abrirà l'Ajuntament les carències que n'hi ha, no estic parlant d'urbanisme, però d'algunes coses, ¿vale? Perquè si venim a l'Ajuntament fent un escrit, que ara llegiré alguns escrits que s'han presentat des de fa ja 7 o 8 mesos i encara no ens han contestat, pues ara vaig a llegir-los, però primer que quede constància de lo que estic dient. ¿Vale? Primer, jo, pues, en juny de l'any passat, va fer un escrit en el carrer Venus i carrer Júpiter de Lloma Vaquera, on ficàvem també unes fulles en les firmes de tots els veïns, diguem que n'hi ha pins allí que sobreixisquen al carrer quasi 2 metres, tenen processionària i tenen tal. I aquest xalet està per el banc, nosaltres hem fet un escrit, hem anat al banc, el banc no se fa al carrer, però està dins del que és el carrer, que és un carrer de trànsit, que cada un té que anar a sa casa, però que arriba un moment que la processionària va per terra. A veure si d'alguna manera, que ja fa des del mes de juny que està aixinat, perquè l'Ajuntament se posa en contacte, com ha fet nosaltres, en la persona o en el banc, i per lo menos perquè els xiquets, quan acaben de l'escola, que venen de l'autobús, tenen que passar per ahir. I tenen que passar a Rimaeix a la Serà perquè estan caigut totes els crucs que n'hi ha per ahir. ¿Vale? I això seria una. La segona seria, que estigui parlant en senyor alcalde, el famós pi de Casablanca, que me comentà que estaven a punt de tallar-lo i tal, i l'altre dia comentia a Paco, que estava també en Ramon, i em deia que de moment s'ha enviat una carta a l'amo, i a veure si per favor que es donen aire. Per almenys això s'ha contestat, no? Que això sí que s'ha contestat, no? A qui? A vosaltres. Que jo sàpia, no. No, tampoc. A mi, per exemple, no. Per això voldria dir, com ha dit altres voltes, que si n'hi ha alguna contestació, doncs que vinga a l'associació, a la casa, que soc el president, i que diu, bueno, doncs això és el que n'hi ha i això és la fórmula que a continuació, que és el carrer La Lluna, número 6, a més ja l'associació ja està registrada a l'Ajuntament i ho saben. La tercera és que l'associació demana a l'Ajuntament unes reunions de cada mes o cada dos mesos per saber les deficiències el més urgents que n'hi ha. Llavors, en el mes de març se presenta un escrit dels veïns de Fuente Virlongo i no fa molt de temps, fa 20 dies, però encara no ens hem contestat del que s'ha demanat per escrit el dia 7. Passarem per escrit per l'Ajuntament, per registre, demanant quines competències eren de l'Ajuntament sobre l'entrada de Font de l'Home a la cantera i de quina manera, sobre les fotos que portaren l'altre dia, de quina manera s'anava a solucionar tota la brutícia del que estan tirant allà dins. Esperem la contestació el més possible. Luego, exacte, volia saber, perquè estem mirant l'ordenança municipal, comentàrem ja fa l'últim ple o l'altre, que n'hi ha animals de companyia, però segons que n'hi ha animals de companyia. En aquest cas, en la colònia Casablanca, n'hi ha uns cavalls, no un i dos, que està dins d'una parcel·la, d'una casa, que és zona urbana, i està dins. I llavors, clar, jo crec que un cavall o dos no és un animal de companyia. Més que res és perquè, no ho sé, jo ho pregunto. Si és així, doncs res, me callo, no dic res. Però si en l'ordenança municipal diu que el cavall dins d'una parcel·la d'una casa no es pot tindre, doncs més que res per l'olor, perquè estan tota la nit, doncs això és el que passa, no? Si pot ser, o per almenys jo no vaig a dir on és, però puc fer un escrit directament, i l'amo m'ha dit que no, perquè ja ha tingut alguns problemes en l'amo i no vol, ja ha tingut alguns problemes. Entonces, saber si de veres se pot tindre cavalls dins d'una parcel·la urbana, o si fora de casa, i no m'ha vaquera, tindria això. Tindre pollastres o conills, doncs tindre cavalls. Dins del poble n'hi ha? Cavalls. Dins del poble. No, no, és una pregunta que faig, jo no ho sé. Home, suposo que ja t'ha contestat. Sí, sí, sí. Dins del poble n'hi ha. Vale. Ara, el que tu has dit, l'ordenança té que dir quants cavalls pots tindre tu en casa. Això sí que ho diu l'ordenança. I evidentment és que tindre l'autorització, el número del rega, etcètera, etcètera. Això és el que jo no sé si el té, però bueno, se pot fer per registre
i que, no sé, algú de l'Ajuntament o la policia o que sigui que vaig i li demanen tota la documentació. Això sí que podria ser, no? Clar, clar, clar que sí. Correcte. És difícil, perdona Vicent, sí. És difícil que una persona que té un cavall no tinga el rega i no tinga l'autorització. És difícil, Pot haver algú, Pot haver algú. No, és difícil, Un cavall no és un gosset o no és un pollastre. És un bitxo gran. Que m'han fet a mi, diu, que jo que indiquen al president, jo ho comenté i no passa res. Després ja, què passa? Vale. Una altra cosa, jo vinc també en representació de les persones tant de fora del casc urbà com les de Tis. Vale? En aquest cas, vinc en representació de Beatriz, una persona que té minopalia, que va en talla de rodes, i per part d'ella vull que pregunte a l'Ajuntament, a l'equip de govern, el següent. Si no t'he equivocat, en guany n'hi ha un pressupost de 22.500 euros per a reparar el que són les padres de... Bueno, això de Jaume I, ¿vale? Entonces, el que a mi m'agradaria saber és si només se va fer ahir directament, què és el que se va fer, com se va fer, però que no només és en l'avinguda, en l'entrada de consum, en qualsevol lloc, n'hi ha moltes barreres que en el tron estan com ella, que són tres o quatre quan encaret, a veure si això també se va arreglar o només, o saber què és el que se va fer en Jaume I. Perquè ahir estan els badens, però clar, al costat de les aceres n'hi ha un forat, que per on corre l'aigua. Claro, per ahir no poden passar. Les dones que van al mercat, ja m'ho han comentat també, que en el carro tenen que baixar per la part de baix, perquè no s'ha de ser el carro ahir. Si això se va tapar, se va... No ho sé. Si van a fer res baix, això volien el que volien saber. Vale? També comentar-li, m'ha comentat ella que moltes voltes se'n va a la barraqueta pues, a fer-se el seu cafenet. Quan se fa el cafenet, vull dir que ara me'n vaig a Caravall, me'n vaig al Tossal. Claro, a 10 metres ja no puc baixar perquè no hi ha cera. Té que baixar a la part de baix. Concretament, si té que baixar a la part de baix, té que eixir al mig del carrer. I ja té que botar el que és el bordillo i baixar baix. Si ahir també se podia fer el tron de cera, d'ahir hasta el final, o... Això ja ho comentàvem un dia, de que per l'ordenació municipal totes les altres tenia que haver fet i ballar és els solars. Que també n'hi ha en el solar de Casa Diego, antes d'arribar per allí, allí n'hi ha rates aixina, en el forn. Menys que estigui ballat, les rates també estaran. Sí, no, ja no dic per això. El ballar no evita les rates. Espero que estigui net. Que estigui net, vale? Bé, i... Ah, una altra cosa. El que estem parlant de l'Aulla, vale? M'agradaria saber, o sigui, m'agradaria saber el que tot el Vilongo i el Tossal, el pou d'Ortiz que està en les Canyades, vale? Si això és servís d'Aulla a alguna part de les Canyades, la font de Vilongo o això, o és la red general del poble. No sé si m'ha explicat. Entonces, volíem saber si, com, no ho sé, com dalt n'hi ha un depòsit, si l'Aulla de baix del pou puja a dalt i entonces ahí serveix als que estan per allí, els disseminats, i volíem saber si és d'ahir o és de la red general del poble que puja fins allà a dalt. Saber també que hem demanat en diverses voltes les analítiques de l'Aulla. L'última que ens han donat, que no té més, és la del 2015. Clar, del 2015, ahir no podem fer res. Però qui vos ha donat? A Hidracua. Entonces, clar, quan vas a Hidracua, pareix que vaig a demanar-li, jo què sé, l'oro i el moro, i estampa servirà a qui siga. Jo vaig a demanar factures del cànon i se posen allà dalt. Jo vinc a demanar una cosa meva. I, bueno, això és el que és. I ja, doncs, això, que tinguin en compte el que ha dit, que estem a la disposició de l'Ajuntament i en qualsevol cosa, doncs, que me queden a mi, o al secretari, o el que siga, i tenim converses en qualsevol cosa, qualsevol ajuda en el que fa falta. Baixem tota l'associació i els veïns que estan associats, que ja són molt grapats. I això és tot. Moltes gràcies. Molt bé. Bé, a veure... El tema de les analítiques, crec que en el teu últim escrit ja fes una referència d'això, pot ser? I fer referència a l'escrit que s'està comentant dels veïns de la Font de Vilongo, en el mateix escrit. I aquest escrit jo ja l'he signat per a que se vos conteste, el que no sé per què no l'heu rebut.
però jo he signat per a que se vos conteste. No, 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 la contestació la rebràs tu. Ah, vale, vale. La contestació la rebràs tu. El que no sé per què no t'ha arribat, però ja fa diversos dies que vaig fer la contestació de tots els punts que se tractaven en aquest document i de té que arribar. Són dos escrits diferents. Els escrits que ha comentat, a mi de moment no m'ha arribat. Jo. Inclús, perdona que em talli, una de les coses que se m'ha oblidat és en l'altre pleno, Ramon comenta de que estan posant les plaques horitzontals i verticals, però clar, nosaltres jo vinc així ja 13 anys i encara ens falten pues, les entrades eixides dels carrers que no posen stop, ser el pas i tot això. I el comentar que això està fent la policia un informe i arreglar aquest informe, doncs ells anem posant les plaques. Jo m'agradaria que també jo me'n vaquera, com en tot el Colònia, on passa falta, fiqueu les senyalitzacions verticals, horitzontals, el que va falta. Perquè són carrers que són, bueno, carrers, són vials de pas de cotxes, de tràfic rodat, no és un camí normal. Bueno, continuem en tota la teua explicació. El pou d'Ortís dona aigua al depòsit que n'hi ha blanc dalt de la mina de la Plata, i d'ahir se distribueix una part del terme i l'altra part ve per baix d'aigua que va per la mateixa tuberia que apuja cara amunt, i n'hi ha un moment que les pressions se compensen i l'aigua que apuja i l'aigua que baixa distribueix a tota la gent de la zona que estàs dient. Per tant, aquest depòsit està integrat dins del Servei Municipal d'Aigua, però no eixe tots els depòsits. Tots els depòsits. L'aigua puja del pou? L'aigua puja del pou, clar. Clar que puja del pou. Això no ho volia saber. Clar, clar, l'aigua puja del pou, evidentment. Que no està tapat i n'hi ha la xarxa general d'ací del pou que puja allí, sinó que s'agarra aigua del pou. Claro, claro. I abasteix una zona, tot dins del mateix sistema de distribució d'aigua, igual que n'hi ha una altra zona del terme que s'abasteix un altre pou. Sí, sí. No? Igual que el depòsit de Montserrat s'ampli de Picassent i quan se poden utilitzar els altres pous que tenim en Monterrosado, també s'utilitza aigua de Monterrosado que va cap avall. O sigui que està tot interconnectat. Tot. Justament se trata d'això, el que hem aprovat avui. El que hem aprovat avui tracta de que tot aquest conglomerat de xarxes i de depòsits i tal, que tinguem la possibilitat de tindre la declaració d'utilitat pública i la municipalització del servei, i a partir d'ahir entrar en negociacions per fer-hi expropiació forçosa. Justament se tracta d'això, perquè tot estigui allà baix el paraigües de l'Ajuntament, que és el que s'intenta fer en l'anterior contracte i en l'ampliació del contracte i en els contractes privats que se van fer entre les empreses, i és el que ens ha tombat la justícia. Però el servei i el sistema de gestió de l'aigua i la distribució i l'aigua que li arriba a cada un és avui la mateixa que fa 10 anys. En la diferència de que ara tenim aportació de Picassent i antes la teníem tota l'aportació, a part de la dels pous del poble, venia de la canya del Pi. Ara ve de la canya del Pi, dels pous que tenim en el poble i de Picassent. O sigui, ara tenim molt més fonts d'alimentació del servei. ¿Vale? Bé, el tema de Jaume I, els tècnics de l'Ajuntament estan acabant de tancar la proposta de reducció i eliminació dels actuals badens, se van a llevar els badens i se van a fer badens nous. Això implica que se va remodelar tot el que és la plataforma, la unió dels badens en les voreres i el que afecten les ceres i les orelles que puguen afectar on hi ha un badent. ¿Vale? Això és el que s'està fent en l'avinguda. Això no, calcula que no tardarà molt en tindre l'enginyer la proposta per a fer la memòria valorada i poder traure o invitar a 3 o 4 empreses per a que puguen fer l'obra. ¿Vale? Això estarà segurament en marxa antes de l'estiu, segur. ¿Vale? Antes de l'estiu, segur. I n'hi ha en marxa també una altra, que això se té que notificar, encara no s'ha notificat, però sí que estan fetes ja les fitxes, d'una sèrie de veïns que tenen els solars sense la vorera, el cas que s'explica tu de abaixar el tossal, és un clar exemple, i els veïns afectats, en aquest cas, si n'hi ha 40 o 50 en el poble, propietaris de solars que no tenen les voreres fetes, l'Ajuntament va enviar-los una carta perquè executen aquestes voreres
els propietaris, que són els que les tenen que executar, evidentment. Això no té que executar l'Ajuntament, perquè la vorera no existeix. La vorera no existeix, per tant, si no existeix, la té que fer el propietari del solar. I això se li va enviar una carta en la fitxa, com ho tenen que fer i l'import que calcula l'Ajuntament que pot costar això. Això també s'enviaran les cartes també segurament este mes d'abril i se li donarà un termini de 3, de 4, de 5 mesos, no sé ara el termini que li donarem. Però la faena tècnica està feta, eh? Ara falta ja la faena de distribució. L'Ajuntament l'any passat va encomanar un pla de mobilitat que ens el varen enviar en Nadal i en aquest pla de mobilitat especifica on estan tots els problemes que té l'Ajuntament en l'accessibilitat en les entrades, eixides d'edificis, ceres, entrades de parques, etcètera, etcètera. No? I aquest pla de mobilitat, al tindre aquest pla de mobilitat, hem ficat en marxa ja aquestes dues accions que acabo de dir. La primera acció, l'avinguda, i la segona acció, que els propietaris que no tenen la vorera feta, que la facin. A partir d'ahí, l'Ajuntament té que continuar fent accions. Si el pla de mobilitat ens diu, per dir alguna cosa, que en aquests quatre carrers que tenim així davant n'hi ha tres problemes, doncs pues, tindrà que acometre aquests tres problemes i tindrà que anar fent o en funció dels diners que tinga o de la decisió política de cada equip de govern que pugui haver, dir, bueno, pues, en un exercici anem a arreglar tot el problema. ¿Vale? Bueno, pues, això també se tindrà que estudiar, se tindrà que veure, però n'hi ha un pla de mobilitat des de desembre de l'Ajuntament que diu on tenim els problemes de mobilitat i n'hi ha dues accions en marxa ja. Que estan dins d'aquest pla de mobilitat i de fet en el pressupost actual hi ha uns diners per l'avinguda i poden haver més diners via subvencions o via el que sigui, que ixen subvencions també per eliminar barreres arquitectòniques i les subvencions que ixen per tot això l'Ajuntament evidentment les ha demanat sempre i no han tingut massa sort a l'hora de que ens les concedisquen. Bé, el tema dels cavalls crec que t'ha contestat. O sigui, en la web està l'ordenança. Les ordenances estan en la web, ahir se lleix l'ordenança i dirà el que tinga que dir. Independentment de que se fique un escrit per registre d'entrada de queixes o el que siga. Això automàticament se comprovarà si té l'autorització, si té el número de rega, si el que siga. Vale, tot això ja du el seu procés. L'escrit este que t'estic dient, si no l'heu rebut, el teniu que rebre, perquè jo ja l'he firmat. L'ha firmat i se li ha donat, en teoria, eixida. No sé si serà un problema de correu o no ho sé, però en principi té que tindre ja... Tens que rebre-lo pronte, eh? Ixe escrit. Com són tants, buscar... Jo te parlo en concret d'eixe. Sí. Perquè el firmi fa 4 o 5 o 6 dies, vull dir. Per això me'n recorde. No, dels altres, pues, igual no me'n recorde, però d'eixe me'n recorde perfectament perquè és l'últim que he firmat. El tema del pit de Casablanca ho has dit tu, o sigui, se li ha enviat una carta al propietari, l'Ajuntament està dins del camí, ¿vale? Però està tocant tota la valla del propietari i el que se li ha dit al propietari del xalet és que l'arranque ell, evidentment si no l'arranca pues, l'Ajuntament anirà i el tallarà perquè aquest pi ahí no està en condicions. El poden plantar pins a la vora d'un camí i dins d'una parcel·la els pins, tots els anys tenim com a mínim 8 o 10 o 12 instàncies sol·licitant-li a l'Ajuntament permís per tallar pins dins de les propietats de la gent, perquè està alçant-li els fonaments, perquè està trencant-li la piscina, perquè tenen por que li caiga damunt. Pues els pins no són massa amics del territori on viu gent. De la muntanya sí, però d'on viu gent, no, estos pins que tenim així, altres pins pot ser, però els que tenim així, ens creen molts problemes. El tema de la processionària ni te cuento. De la processionària, però claro, normalment aquest escrit que estaves dient tu de Lloma Vaquera, si és propietat d'un banc i s'ha presentat un escrit, normalment l'Ajuntament li envia al banc la seva carta corresponent per a que se faci càrrec de la neteja, de la brutícia si n'hi ha, de podar, i normalment els bancs compleixen, normalment. Si ahir no ho ha fet, pues, hi haurà que reprendre aquest escrit i haurà que veure per què no ho ha fet. ¿Vale? No es de ahir que farà mesos. Bueno, pues se tindrà... Si n'hi ha que tornar... Se reprendrà i se veurà perquè el banc no ha actuat, però si és del banc, normalment els bancs busquen les empreses que siga i fan les podes i fan el que tinguin que fer perquè és la seva obligació. Si fora que és el promotor que encara està esperant el que seria la dació en pago o està esperant l'expedient
suspensió de pagos o lo que siga, ja te dic que la cosa se complica, ¿vale? Perquè ahí ningú vol saber res de res. Però si ja és del banc, lo normal és que s'actue. Lo del tema dels escrits, que és el que estàs fent més hincapeu, bueno, pues l'únic que te puc dir és que si tens la molèstia simplement en que me digues el numeret de l'escrit que du en la etiqueta, envies un correu en el numeret i la fecha, pues intentarem recuperar-lo i averiguar per què no s'ha contestat. És l'únic que te puc dir. Sí, no, sí. M'estranya que se quede algun escrit per contestar, perquè se poden contestar d'una manera, si la solució és favorable, bé, i si no és favorable, pues hi haurà que dir que no. Però l'escrit se tindrà que contestar. L'escrit que em posa de fa 3 o 4 mesos està dient, espera que me contestes, el que està dient, te ho ha enviat, o per el correu, o per el que sigui, tal, però esperarem, jo el que espereu-se que m'arribarà, espereu-se que m'arribarà. Pues envia'm això que t'estí dient, el número del registre d'entrada que està en l'etiqueta del document, i el buscarem i mirarem a veure què ha passat ahir. En el tema de les analítiques, crec que és una cosa de les que dius en el teu escrit que no ha rebut, de l'últim, si no recorde mal, i una de les contestacions que se fan al respecte d'això és que n'hi ha una web nacional que està en les analítiques de l'aigua potable de tota Espanya. Jo havia de dir aigua, però clar, no mos convenen. Vegem que, quan ho sap, que no té el 100%, 90%, de la uña, y ahí no se pueden duchar, no se pueden, y tienen que agarrar las garrafas porque la uña no es buena. De todas maneras, lo que hace la segunda, ya que no estén... Si lo que digo, Salud Pública de Torrent, Salud Pública de Torrent, si no me equivoco, fa, no sé si son dos analíticas al año, que no traes que volen hidracua, ¿eh? Salud Pública de la Generalitat Valenciana, y xes también se publiquen. I Hidracua fa totes les que li marca la llei, diàries, setmanals, mensuals i trimestrals. Pues escolta, si estem ficant en dubte les analítiques de la nostra empresa subministradora d'aigua, el que la fiqui en dubte el que té que anar és als tribunals directament. Directament. Ja està. O denunciar-ho en Salut Pública en Torrent. És que ja, si estem ficant en dubte això, Vicent, ja no sé què més hem de ficar en dubte. No posem en dubte, el que passa és que la gent que viu allí veu que, per exemple, el que és la part de baix, el que és de la cantera, quan plou i ara ni se pot anar a veure-lo, allí n'hi ha més metres d'aigua. I allí no van ni les granotes. I què vols dir en això? És que ja ho digueu l'altra vegada. Se suposa que aquesta aigua... Se suposa. Se suposa, ja t'he dit, se suposa. Que clar. Que anar pel subterrani anirà... Vicent, en tots els meus respectes, això se diu alarmisme, això que estàs dient en aquest moment. Això és alarmar a la gent. Per això... Ja està. Si n'hi ha dubtes d'això, doncs se va a Salut Pública, se fa una denúncia i ja està, i no passa res. Perquè, clar, el que no dubte sóc jo. Jo sí que no dubte de les analítiques que té l'Ajuntament. Ara, si hi ha alguna persona que dubte, té la llei al seu costat, però de tot, de tot. En quant a lo de la Beatriz i això, totes les... De què? Lo de Bea, lo de la vinguda. Jo crec que ho ha contestat ja, no? Sí, sí, jo que se pot anar tranquil·la, no? Home, jo espero que sí, i si no, doncs bueno, d'ací 3 o 4 mesos doncs mos estiraran les orelles, evidentment. Vale, però vamos, encara no ho puc veure, ni l'equip de govern ha pogut veure encara la proposta de l'enginyer, jo l'ha vist, perquè me n'han ensenyat ja 3 diferents, vull dir que s'està treballant en l'assumpte, 3 propostes diferents m'ha ensenyat de l'enginyer. Això és una de les coses que m'ha donat la federació, doncs volia entendre, doncs, com a 3 persones però no la teua associació, tot el poble. Quan estigui la proposta feta se publicarà en el Facebook i dirà este és el disseny que va tindre l'avinguda i ja està, i ho tindrà tot el món. Molt bé, doncs si no hi ha res més, moltes gràcies, bona nit i fins a l'altre. Igualment.